És una alegria molt gran convocar-los un dissabte al matí al Museu d'Història de Catalunya i constatar l'estima, l'afecte que molts de vostès tenen per aquesta institució que, com s'ha dit, efectivament compleix 20 anys. Ara fa 20 anys, Catalunya es dotava d'un instrument major per a conservar i difondre la seva memòria, la seva història i el seu patrimoni històric i cultural. Aquest no és un museu de Barcelona, aquest és un museu de tot el país.